en restes, en verde. Jo l'enviaria a orgànic, però... Orgànic. Paper. Orgànic. Jo li posaria el groc, però potser m'equivoco. A l'orgànica. Molt bé! La fusta potser en els residus, no? Diria jo. Verde. Orgànic. Jo posaria com orgànic, però trencada. Tu pots trencar, sí, a l'orgànic. Crec que el posaria al rebuig. En la orgànica. Els envasos. El preservatiu en els plàstics. El plàstic? No, en el plàstic o no? Jo això sí que ho poso al rebuig, segur. Verde. Rebuig? Resta. A la resta. En el plàstic. Aquesta també en el plàstic? Envasos? Jo crec que això no es pot reciclar, ha d'anar al rebuig. El paper. Jo, mecànica motor, rebuig. Rebuig. Resta, sí. Ostres, el rebuig també. Restes. El cost rebuig. Que portarà... Resta. El rebuig. A la resta, no? En el rebuig, doncs, potser. Amarillo. Resta. Doncs envàs. Home, si va l'envàs la de fruita, anirà també. A la rebuig? En el plàstic. En l'amarillo. A l'envàs. Rebuig. Crec que ara es recicla, no? A l'envàs, potser? Envàs. Això és rebuig. A la plàstic.